Trucs per a les taules de multiplicar, segona part. Si no us heu mirat la primera part, mireu-vos-la, que us ajudarà i us serà més fàcil. Un petit recordatori és que una multiplicació és una repetició. Això vol dir que 6 multiplicat per 7 és el mateix que sumar 7 cops el número 6 o sumar 6 cops el número 7. Aquest és un truc superfàcil, on solament es necessiten les mans. Amb aquest truc podem multiplicar un número de la fila de l'esquerra multiplicat per un número de la fila de la dreta. La primera cosa que farem és escollir dos números que multiplicarem. En aquest cas, 7 multiplicat per 8. A les nostres mans els hi donarem números imaginaris. En aquest cas, al dit gros, 6. I sempre anem pujant fins al número 10, i això en les dues mans. Hauria de quedar així. Ara, el primer que farem serà fer una unió de dits, o sigui, juntar els dos dits que estem multiplicant. En aquest cas, el dit 7 de la mà esquerra i el dit 8 de la mà dreta. Ara, tracem una línia imaginària per sobre d'aquesta unió, o sigui, a sobre del dit 7 i el dit 8 que estan junts. El primer que ara farem serà comptar els dits de baix, que ens donarà el número de desenes que tenim. En aquest cas, són 5. El 6, el 7 de la mà esquerra i el 6, el 7 i el 8 de la mà dreta. I com sabem, 5 desenes és el mateix que 50 unitats. Aquí ja tenim la primera part del nostre resultat. Per fer la segona part, necessitem multiplicar els dits de dalt, o sigui, de la mà esquerra el 10, el 9 i el 8, i de la mà dreta el 10 i el 9. O sigui, multipliquem 3 dits per 2 dits, el qual ens dona 6. Aquest 6 ara solament l'hem de sumar al nostre 50 i ja tenim el nostre resultat final, que és 56. Potser no ho heu acabat d'entendre del tot. Ara faré un altre exemple. Tornem a escollir un número de la nostra taula, en aquest cas 9 multiplicat per 6. Us en recordeu que era la primera cosa que fèiem? Doncs el primer que fèiem era unir els dos dits, en aquest cas el dit 9 de la mà esquerra i el dit 6 de la dreta. Quan tenim això, ara fèiem una línia imaginària per sobre i començàvem comptant els dits de sota la línia, en aquest cas 5. Aquí ja tenim la primera part del nostre resultat. 5 desenes és el mateix que 50 unitats. Per això li posem un 0. Ara que tenim la primera part, continuem amb la segona, que és a sobre de la línia. I us en recordeu què havíem de fer? Havíem de multiplicar els dits. En aquest cas, un dit multiplicat per 4, o sigui, 1 per 4, el qual ens dona 4. I això ara ho sumem al resultat final. 50 més 4 ens dona 54 i ja tenim el nostre resultat de 9 multiplicat per 6. Aquí us deixo unes quantes operacions perquè pugueu practicar i entrenar bé aquest truc. Moltes gràcies per haver mirat fins aquí. Doneu-li un like al vídeo i subscriviu-vos per més contingut.